Vintageros, estem a Poblet, al monestir de Poblet, un bressol del vi català també, de molt de temps. Avui és la nit de l'enologia, que és com els Oscars que donen als seus companys a alguns enòlegs que durant aquest any han destacat per una o una altra raó. El reconeixement al periodista que avui ens acompanya. Per entregar-li el guardó, sol·licito la presència del president de l'Associació Catalana d'Enòlegs, el senyor Josep Antoni Llaquet. Sisplau. En Joan Nebot i Fortuny. Sisplau. Teniu aquí. Jo estic molt content, faltaria més, però penso que això és una perversió, perquè el periodista mai ha de ser protagonista, sinó el periodista ha de ser el cronista dels protagonistes, en aquest cas són els enòlegs. Per què creus que ha sigut l'element enològic de l'any, diguem, no? Què és el que més t'ha sorprès d'aquest any, diguem, 2010-11, no? Perquè cada any més o menys aquesta data fan. Què dius? Això ha estat molt interessant. Jo diria que poder l'ecologia, és a dir, la popularització de la necessitat de potenciar les varietats autòctones, que això ja hi ha una corrent més que pensa, i per altra banda, un fenomen que estàvem comentant tu fa un moment, el corrent de pensament de donar-nos-en que és normal és que aquí es construeixin majoritàriament, sense excloure res, vins locals, com fan a la resta d'indrets. Crec que aquí ja hi ha... Aquesta corrent es va... Quants premis tenim a tot arreu de vins? Centenars, oi? De premis de vins nostres a tot arreu. Arreu del món, altíssimes puntuacions, altíssims premis a tot arreu. I els catalans no els coneixem. No, i aquí encara seguim tancats a unes quantes... Vintageros, mireu, més veus, no? I sobretot veus enteses, que estan efectivament donant-nos en Badevic, no? El vostre mitjà, badevic.cat, no? A internet. Aquests senyors fan una crònica del vi català permanent. Gràcies per la feina que feu. I felicitats. Gràcies a vosaltres per la mateixa feina que nosaltres. Gràcies. Vintageros, aquí tenim un altre monstre de l'enologia catalana, Carles Playat. Quantes vegades ha sigut de president de l'Associació Catalana d'Enòlegs? Bueno, 3 vegades, he estat 3 mandats, 12 anys. 12 anys només, no? Doncs un dels que han empenyat el gremi, etc. Escolta'm una cosa, aprofitant que estàs tu, perquè estàs aquí perquè has rebut un premi. Quin premi t'han donat avui, els companys? Bueno, de fet m'han donat el premi a la trajectòria, que és una mica allò al llarg del temps, ja comencem a tenir una edat, i llavors al llarg del temps tot el que has anat fent, no? Una mica doncs el que has fet a la bodega... A veure, perquè ell sàpiga, alguns vins els que ha fet al llarg de la teva trajectòria. Bueno, doncs bodega Espinor, que és una de les bodegues que estic, doncs, per exemple, aquí a Coronat, que hem provat, el B7, el Balcons, després també el clàssic, el Chapolón, el clàssic vi d'agulla, el Painou vi d'agulla, després també el Purà. M'agrada molt la Mireia. El Mireia, sí, el Mireia també està... M'encanta. Bueno, els teus companys t'han donat un reconeixement a tota una trajectòria i, evidentment, no, molts dels vins que has fet són molt coneguts i prou coneguts per tothom. Què penses en l'últim any que ha sigut el fet enològic més interessant que hi ha hagut a Catalunya? Jo vaig anar a Montvínic i després a la botiga nova que va obrir Fas Vínic, i vaig disfrutar molt, perquè vaig veure que hi havia els nostres vins, estaven molt ben servits i amb una cosa de futur, amb una cosa de jovent, amb una cosa... Tastos. Sí. Senyors, per conèixer el vi català, que és el gran desconegut dels catalans, malauradament, que tasta vi. Sí. President,
de l'Associació Catalana d'Enòlegs, que aquest any ens han convidat per presenciar... Tot i la crisi, sí. gràcies a un patrocinador molt important, Vidralia, que ens ajuda. Gràcies. Fantàstic suport. Quins diries tu que són els eixos més importants i els desafius més importants que té l'enologia a Catalunya? Nosaltres, com a col·lectiu d'enòlegs, el que busquem és el reconeixement de la professió d'enòleg. I des d'això, des dels estatuts que tenim fets com a col·lectiu, com a associació, el que volem és que la professió sigui reconeguda i per això estem treballant pel Col·legi Professional d'Enòlegs. És a dir, quan tu ets un arquitecte, et col·legies, tens un nom, quan ets un enginyer, estàs col·legiat, però quan ets un enòleg... Bueno, fa 4 anys o 5 anys o 6 anys ens van dir que tenien que fer-ho als col·legis i ho van fer i durant tot aquest període de temps hi ha hagut uns canvis de llei, la llei òmnibus o s'han canviat les titulacions, hi ha hagut tota una sèrie de canvis I encara el tema està... El col·legi ja no és el futur, és part que el col·legi ja no serà el futur. Nosaltres hi hem dedicat molts diners, hem dedicat molts esforços des de la butxaca del col·lectiu d'enòlegs, perquè això... Quins són els avantatges d'estar col·legiat, diguem? Que diguéssim que com a associació ets un ente privat i com a col·legi ets un ente públic. Aleshores, per dir alguns dels avantatges, doncs, des de l'administració, si es busca un enòleg o si es busca algú que faci, no sé, una cata o que estigui en un col·lectiu de cata o el que sigui, doncs es buscarà un col·legiat. 1, 2, 3, vintageros, tenim l'honor d'haver descobert una figura important de l'enologia. Aquest any, en Joan Rovira l'han premiat precisament per la feina d'innovació en la recuperació del sumoll, correcte? Sí, és una veritat que tu ja coneixes i hem parlat diverses vegades amb nosaltres sobre la tasca que estem fent amb el sumoll i ara ens hem abocat de ple amb els escumosos amb el sumoll, fent diferents maneres d'elaborar l'escumós. Amb una fermentació, amb dues fermentacions, amb blanc de noir... Què passarà el dia 5 de maig? Que el sumoll intentarem fer un forat a nivell de l'enologia catalana i que es parli del sumoll. Fem una jornada a Rodonyà en què hi haurà representats tots els sumolls de Catalunya i jo crec que la gent podrà aprendre què és un sumoll i podrà jutjar si li agrada o no li agrada, però en essència viurem el sumoll. Ho hem dit, recordeu que hi ha els monogràfics a la televintage, però avui el premi que t'han donat és per... És per la tasca feta amb innovació amb el sumoll, no? I el vi que he presentat precisament és una variació amb una segona fermentació del sumoll, però aprofitant el sumoll 100%. Bueno, felicitats, no? Moltes gràcies. En nom de tots els vintageros, gent com aquesta és la que ens empenya les fronteres més enllà. Molt bé, gràcies. L'interès per conèixer el món vinícola l'ha portat per tot el món, no cal que digui els països, tot el món. El maig del 92 és convidat per l'alcalde de Perner per presidir la prestigiosa Fira de Tècnica del Champagne. És la primera vegada que un espanyol presideix la fira. I l'any 1993, li concedeix la medalla al mèrit agrícola de la Generalitat de Catalunya. D'aquí estic parlant, Agustí, Torelló i Mata. Quants anys de vi català? 25 i més 25 no, però quasi, sí. Quasi, no? Et diria, una vida. Quan va fer el primer vi? Jo l'he explicat ja per aquí, o m'han explicat. Jo vaig sortir als 13 anys de col·legi, com tothom, no vaig fer una excepció en un poble. I a partir d'allà vaig anar a treballar amb el món del camp, amb el món del vi, amb el món aquest. És a dir que la meva vida ha transcorregut i està passant amb el món del vi. Quan llegeixen el seu currículum, la gent diu, ostres. Això algunes marques que hi ha darrere de la seva vida. O endavant, o a darrere, o al costat de la seva vida. Jo he estat un home molt obert, sempre. Hi ha una frase escrita que no l'he feta jo, que l'ha fet un portuguès, Amorim, que és un fenomen amb molts negocis i amb el tema del sud. Y aquel ha fet las seves memorias, una gent extraordinaria. Cuando uno ha nacido en un sitio humilde, está bien en cualquier parte.
I això m'ha passat a mi tota la vida. Jo no he tingut problemes, he estat de portes obertes, he estat de tot. I quin mèrit em puc atribuir? Cap. La vida et porta això, al meu entendre, quan ve gent, em porten jovent, em gusta explicar-los això com va. Mira, és el camino por se hace. Caminante no hay camino, camino se hace al andar. Com tiren les noves generacions de Nola? Bueno, et diria que quan he parlat un moment aquí que la figura de monòleg no existia, tothom era monòleg, el que fa bota, el que feia no sé què, i això ha canviat, no? El jovent està molt preparat. El que jo pretenc i volia dir, si no que m'ha fet allà un currículum molt llarg, és que han de recordar la història passada, de la gent que sense mitjans van ser capaços de tirar endavant amb més esforços i il·lusions que no pas tècniques que no existien. Se n'han de recordar i han de tenir un reconeixement també pel budeller. És a dir, dono la impressió que els que són titulars, els que tenen carreres, que són universitaris i tal, amb això es corregui. I per mi això no és així. És un conjunt de coses que necessites més gent que tu.